Gràcies, presidenta. Senyor conseller, el manteniment de les instal·lacions de distribució d'energia de, elèctrica que hauria de fer Endesa i que aquesta companyia subcontracta s'està fent des de fa temps amb un empitjorament continuat en les condicions econòmiques i de seguretat dels treballadors i les treballadores i amb una constant disminució de l'ocupació. Com valora vostè i el seu govern aquesta política de subcontractació en relació a aquest sector? Senyor conseller, eh li agraeixo que em digui que està, que està al damunt perquè vostè deu saber una mica la història, els contractes signats entre Endesa i les empreses auxiliars l'any 2010 durant aquests quatre anys han provocat una disminució d'un 50% en l'ocupació d'aquestes empreses subcontractades, a més a més de les condicions laborals i a més a més de la seguretat en les instal·lacions. I la situació és greu, però és més és encara quan estan renegociant aquests contractes perquè tornen a reduir ocupació, destrueixen més ocupació, rebaixen condicions de treball i deixen d'invertir en la xarxa amb l'excusa de, de fer viables aquests contractes. Aquí jo crec que caldria recordar que els milions d'euros que aquesta companyia té de beneficis, que dupliquen la mitjana de beneficis de qualsevol companyia eh, a Europa. Eh, I crec que això cal dibuixar-ho per, perquè aquesta seria una situació més que indigna, jo crec que èticament deplorable i que per tant requeriria efectivament la intervenció decidida de l'autoritat del país en energia que és vostè tal com ha dit i sap que està plantejada una vaga pels dies 5 i 9 del mes que ve de tot el sector perquè la situació és insostenible, eh? insostenible econòmicament pels treballadors, insostenible per la seva seguretat, perquè han d'actuar amb molts menys mitjans en situacions molt complexes, però insostenible també pel propi servei a empreses i ciutadans. Un servei essencial com aquest, no pot, per exemple, duplicar o triplicar el temps de resposta davant una avaria perquè tanqui el centre de manteniment a Palafolls i el passi a Granollers, l'empresa cobra, per donar servei a Lloret, per exemple. O no es pot garantir un servei de qualitat en el sector del comerç o del turisme a Girona si amb la reducció que vol fer com SAMT sa es posa en perill la seguretat i ja em dirà quines conseqüències pot tenir en la indústria com a motor de la recuperació econòmica quan el servei elèctric de qualitat que necessita és deficitari. Per exemple, a Tarragona perquè l'Egnor fa acomiadaments encoberts, o Esparc Ibèrica, o IFAX, o SEMI, o el grup Soler, o FCC, totes són pressionades per Endesa i totes ho fan pagar els treballadors i els, i els usuaris. Per tant, senyor conseller, com a autoritat laboral del país i com a autoritat responsable del servei energètic, intervingui perquè és un servei essencial.